El dissabte 16 de setembre es va celebrar a La Palma la segona edició de la Festa Major de la Vall de Rafamans, una iniciativa de les associacions de joves de Corbera i La Palma, duta a terme per primera vegada l'any 2016 al municipi corberenc, amb l'objectiu de generar germanor entre tots dos pobles. L'acte es va celebrar durant tot el dia i va comptar amb un gran ventall d'activitats per a tots els públics, des de cercaviles i balls populars fins a activitats esportives, concerts, teatre o gimcanes, entre d'altres. Les activitats es van concentrar en diferents punts del nucli urbà, com són la pista del poliesportiu, el carrer Pirineu i el pati de l'escola El Soler. Al poliesportiu, des de les 4 de la tarda, es van disputar els partits de vòlei i de futbol, el que es va dividir la pista en dues parts. Després, al carrer Pirineu, es va desenvolupar un torneig de Clash Royale, un videojoc per a mòbils basat en l'univers de Clash of Clans, amb un gran seguiment per part dels joves. A més, hi va haver activitats infantils a càrrec del mag Marcel Font, la companyia Mont de Mones i la companyia juvenil de teatre de La Palma. Aguanta-les aquí, molt bé, perquè intentarem fer-lo segon. Mira, molt ràpidament, passo el dit així pel costat i quan tu vulguis em dius que em pari, d'acord? És simplement... Quan... Sí. Realment, no sé si ho veus, però n'hi ha poques. Si tardes molt, doncs acabo, saps? No sé com ho veus. Aquí? Gràcies, va. I has de mirar aquesta carta. No cal que te'n recordis del pal, només del valor. Si és un 7, un 8, un 4, d'acord? Molt bé. I per primera vegada, digues en veu alta i forta perquè tots t'escoltin, només el número, sí. Quin número hi havia? 3, d'acord? Doncs intentarem que 3 cartes de les que tu tens viatgin al paquet que té la Tere, oi? Molt bé, 3 perquè tu has volgut 3, si haguessis volgut 8 doncs seria més estona, però és... clar, perquè és la que t'ha tocat, exacte. Tanqueu així les mans, d'acord? Perquè jo pràcticament no tocaré, tocaré una miqueta, però... La veieu, oi? Aquí els nens fan... Sí, sí! Sí, sí, sí! Una! Segona, la veus perfectament. I tercera. Bé, no? Perfecte. Aviam, comptar fins a 10 ho heu fet molt bé. Sumar i restar, què tal? Si en tenies 10 i suposadament han viatjat 3, quantes n'hauries de tenir? 8. Espera, espera, que t'ho repeteixo, eh? 10 menys 3... 7, ja t'ho dic jo, 7. D'acord, si tu en tenies 10 i te n'he posat 3, quantes n'hauries de tenir? 13, doncs tu primera, sisplau, compta una a una sobre la meva palma. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. I sense tocar, compta tu una a una sobre la meva palma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 i 13. Un fort aplaudiment per elles que s'han guanyat. Moltes gràcies. A 8:15 tothom va anar en rua fins al pati de l'escola El Soler per participar en la gimcana anomenada Bacúnics,
on grups de 6 persones havien de superar les 11 proves que es van organitzar per a l'ocasió. Finalment, l'acte va concloure amb actuacions musicals i música punxada també al pati de l'escola El Soler. Tanto sin rumbo, pero el rumbo no define la dirección. Es mi decisión quedarme todo turbio y tú fumando mientras escuchas mi son.